orígens del vidre tenen a veure amb una antiga civilització mediterrània. Van ser els fenicis els qui van apropar les formes de treballar el vidre al País Valencià. Ja al segle XVIII, les mines d'arena i sílex trobades a l'Olleria van determinar, d'una banda, el desenvolupament de l'economia de la vall d'Albaida i de l'altra, la indústria artesanal i manufacturera del poble. Però, més enllà del vidre bufat, hi hagué una xicoteta revolució que va posar l'Olleria als mapes grans i referenciats. El brou de cultiu fou la dictadura franquista. Els caps pensants, els de la classe treballadora, la llavor, l'esperança de fer possible una altra manera de viure, la germinació, el cooperativisme, però i el fruit? Entonces, este grup de gent, en l'any 73, conforme dia, es comencem a manejar-se una miqueta i a conèixer un poquet el cooperativisme. Entonces entrem en contacte en el Partit Comunista, en una organització que es diu la JOC, a conèixer gent que estava ja implicada en experiències cooperatives. La població girava molt alrededor de dos grans empreses del vidre, que eren d'una família, i que allí arribava un moment que la gent se va proletaritzant a poc, no? En la vida en què ja van prengueren a funcionar les resistències sindicals més o menys clandestines i ja feren alguna vaga. El que buscàvem era fer la fàbrica de vidre per eixir de les fàbriques de vidre que havien tingut dificultats i havia estat la crisi del petroli i tot això. Que entonces per muntar una cooperativa això era tota una història. I era un grup primer de 7 persones. I entonces decidim formar la cooperativa. Presentem tota la documentació al Ministeri de Treball en aquell moment. Era l'any 74 ja. I en l'any 75, el 5 d'agost del 75, el Ministeri de Treball ens aprova la cooperativa. Quan teníem que fer, que estàvem en tot el procés de construcció, i es tenien que reunir un dissabte, per poder-se reunir, jo feia una carta a l'Ajuntament sol·licitant el permís per poder-se reunir, perquè estàvem en la dictadura. Quan es reuníem el dissabte, la gent entrava per la part de darrere, perquè tenia por. I quan se n'eixien ara uns quants i ara uns quants, perquè si en les fàbriques s'enteraven de que estaves en la cooperativa, el podien tirar al carrer. Estàvem ocults tots. Ningú sabia qui era fins que no teníem una reunió. Perquè a mi me descobriren que era cooperatiu fundador un mes antes d'anar-me'n. I entonces ja me van castigar, me van canviar de puesto. La crisi del petroli del 1973 agitava l'economia mundial, mentre a l'estat espanyol es lliurava la que pensaven que seria l'última batalla contra el franquisme. L'economia del règim agonitzava i l'ordre occidental avançava, imparablement, cap a un nou paradigma neoliberal que feia trontollar l'economia productiva, basant-se en un consum desenfrenat de carburant a baix cost. Els empresaris del vidre tractaven de salvar-se de la fallida, endurint les condicions de treball i precaritzant encara més la mà d'obra. La tardor del 1976, els vidriers de l'Olleria van deixar els forns i van eixir al carrer per a protestar contra la pujada de les tandes i per a reivindicar un millor salari. Vam estar 5 o 6 setmanes de huelga i després li van pegar foc, vam estar tots els mesos... Clar, i no havien fet faena, no vos pagaven perquè no havien fet faena. Però aquells vidriers se'n van anar al carrer. Se'n van anar 13 o 14, que eren els millors vidriers que tenia Levante. Mon tio Poldo, uno, son pare un altre. I damunt va enviar una fulla en les tandes que volia. Que això ho han fet tota la vida, anar muntant les tandes i a voltes amb anar correguents a fer vidre i no han pogut fer el jornal de les 8 hores de tant que han aplegat a muntar-ho. Però que Paco ja ho va fer aposta per fer votar a tot. I entonces va fer ahí una huelga, però una huelga seria. Més o menys és que ell creuia que podien fer-li algun mal
perquè eren homes que els altres, per lo que siga, es respectaven més. Els millors vidriers van anar Va al carrer. covardar la gent i clar, la gent ha covardat. Després ens van tornar a agarrar. Se'ls van portar a tots aquell dia i els va fer un dinar, una mariscada a tots, i com si no vera passar res. Això me'l deia mon pare, diu, com si no vera passar res, allí mato, veient i de tot, i torneu a treballar que no passa res. I aquest home pues, era aixina. Paco Fabeló va treure una pistola en la portar boca i pistola? va amenaçar. I va dir, el rei, diu, mana més que jo, diu, perquè és més alt que jo, diu, però per res més. Es va dir a la gent en pistola en mà. No es va demanar res, només que no muntaren. Les tandes tenies una tanda de 800 goteig. Quan feies 800 goteig, tot el que passarà d'ahir eren hores. A proporció d'això, 800, doncs eren 8 hores, era 100 l'hora. Tu en feies 900, tenies una hora damunt del jornal. Incapaços d'arribar a un acord amb els treballadors que havien iniciat la vaga, els empresaris optaren per la coacció. Apagaren definitivament els forns i a les portes de la fàbrica penjaren un avís. Senyors productors, sereu tots acomiadats per participar d'una vaga il·legal. Vora 800 famílies depenien del treball d'aquestes fàbriques. Aquest conflicte, que va durar mesos, va crear una consciència col·lectiva i va reforçar la idea del cooperativisme com una solució. Després de la vaga, molts vidriers van optar per convertir-se en socis de les cooperatives de vidre emergents. La veritat és que els inicis van ser complicats i durs. No érem gent ni que teníem ninguna experiència ni empresarial ni de formació. Fer una fàbrica de vidre necessitava d'unes inversions molt fortes. Necessita un forn, necessita unes arques, necessita una nave en unes condicions determinades i els vidriers tenien el saber de l'ofici, però econòmicament no tenien els recursos. Esperem 3 anys per a tindre que poder treballar. La banca no es fiava de les cooperatives. Y entonces, claro, pues nosotros, menos mal que Caixa Rural nos va a fer un préstamo personal que van tindre que firmar. Vam aportar 100.000 pessetes cada un que mos fera el préstamo a la Caixa Rural. Claro, n'hi havia persones que diuen, escolta, per tindre treballar jo tinc que firmar i donar com a garantia el poquet camí que tinc que m'ha costat. I entonces ahí n'hi havia una resistència. Hasta que vinguera el préstamo del Ministeri que mos van coincidir 40 milions de pessetes en aquella època, que eren diners. I es van posar a treballar el dia 31 d'enero de 1978. El plantejament lògic és que ara entren uns quants, els altres que es queden en les fàbriques i conforme en tinguem feina, la gent que vaig entrant. I la gent no es va voler esperar. La gent va dir, nosaltres tots volíem entrar. I no n'hi havia feina, però n'hi havia molta força, n'hi havia molta il·lusió, n'hi havia moltes ganes de fer les coses. I de manera, quan així es comencem, ja tinguem 40 o 50 persones que estem, és dir, en disposició de posar en marxa l'empresa, i la van posar. Allò va ser una lucha sense quartel. Com feien falta recursos i recursos personals econòmics no n'hi havia, el que fèiem era cobrar menys i treballar més. Treballàvem des de les 6 del matí fins a les 6 de la vesprà, per un jornal mínim. I fèiem reganxes, i veníem els dissabtes, i fèiem aquest esforç. No podíem tindre aquesta llibertat. Una cosa era l'explotació externa i l'altra l'autoexplotació. Autoexplotar-se perquè, clar, nosaltres teníem que fer aquesta massa de capitals que ells tenien. Els inicis van ser durs, però va haver molta unió i va haver molta força. I aquesta força també era, moltes voltes, és dir, la gent vigilava molt. És dir, tenia les dues cares. El cooperativisme de treball associat es presentava llavors com una necessitat, més que com una elecció. En molts casos,
Les cooperatives es bastien sobre empreses en fallida, on els treballadors se'n feien càrrec i així conservaven el seu lloc de treball. L'incipient moviment obrer de l'Olleria i les esperances dipositades en la transició democràtica van fer transcendir el cooperativisme de les fàbriques de vidre i els tallers a les cases i a la cistella de la compra, amb el sorgiment d'una cooperativa de consum. Coceco jo crec que va ser l'ambició d'un home, que va ser Pepe Such, Trole. Ya antes de morirse Franco, hacíamos reuniones clandestinas, estaban prohibidas, y él iba exponiéndonos sus ideas. Y nos decía, si algún día podíamos hacer esto. Pero claro, el problema era cómo lo poníamos en marcha. Aquello valía mucho dinero, toda la idea que teníamos nosotros. La banca d'aquell entonces no ens dona ni una guileta. Entonces, en els anys 77, n'hi havia una inflació de més d'un 20% i mesos de pujar un producte un 10 i un 12%. Per lo tant, això a la gent li era insoportable. Pepe tenía un poder de convicción tremenda. Y dijo, nada, tenemos que convocar una reunión. Pedimos autorización, todo eso, aquí. I van convocar a treballadors de les empreses. Esto estaba a reventar. Estaban todos los asientos llenos. Pepe explicó durante tiempo y tiempo lo que iba a ser esto. Entonces Pepe dijo, queremos 2.000 pesetas por familia. A fondo perdido. Si fracasamos os quedáis sin el dinero, ¿eh? Era una decisión gorda. I a partir d'ahir és quan es vas començar ja a fer-se les assemblees i a caminar. Ja es va buscar el local, que en aquella època em pensé que era dels formatgeros. Y entonces dijimos, el día tal, el que quiera que venga, traiga las 2.000 pesetas y le haremos el carnet para él y la familia. Y varios días i coles. Les demanares diners a les persones que anaven justetes i que vegeres que venien i t'ho donaven. I tu l'únic que li donaves era un paperet aixina. És la confiança que les persones en aquests moments tenien en els que estaven portant-ho endavant. Y conseguimos 4 millones y pico de pesetas de entonces, que era un dineral tremendo. Els socis tenien que ser els caps de família o, si eren dones, autoritzades per marit. I allí, en aquells locals, moltíssimes dones en companyia dels marits i tot això, allò es va desentar, es va pintar, es van ficar les estanteries, o sigui, tot això es va fer d'una manera molt altruista. Hores ne feien més que tenia el rellotge tota esta gent, desinteressadament i sense res a canvi. I va triomfar també per això, perquè n'hi havia molta implicació personal de molta gent. A partir d'ahir ja es va consolidar, es va fer ja el que era la tenda, es va obrir ja en el 77. Anàvem a enfocar més que res als productes principals d'alimentació, que en un principi ni tan siquiera n'hi havia carn. Era tot envasat. Els reptes primer que va haver és que no teníem ni idea. Jo no crec recordar que n'hi haguera ningú que haguera tingut abans un comerç. No teníamos ni repajolera idea. Y entonces, bueno, pues, ¿qué hay que tener aquí? Bueno, pues en una sociedad de consumo habrá que tener de todo. Y entonces pensamos, bueno, pues la solución, pues que cada uno se encargue de una actividad, ¿no? Pero ayudado con 3 o 4 más. Se va fer després el que va ser el tema de la fruta i la verdura. I tenies que anar a Bastos, a Xàtiva, pel tema de la fruta i la verdura i pel peix també, aplicàrem a portar peix. I es va intentar que es donara servici també en carn. N'hi havia un carnisser així en el poble, l'home estava per la labor i es va oferir. Y él pues, va a donar ese servicio allí molts anys. Cuando venían los productos, los teníamos que repasar, los teníamos que marcar y luego los teníamos que poner en las estanterías. Nos tirábamos toda la tarde con los representantes. Anar anotant les coses, els productes este porta este preu, este altre, a veure què compraves, que tinguera rotació per a que fer diners pronter per a poder comprar més gènere. I al principi no mos fiava ningú. Empezamos a vender. Aquello había unos llenazos impresionantes. A banda de que s'abarataren els preus, és el moviment solidari que es va crear en aquests moments. I la gent s'ha volcat. Aplicaren a haver 2.000 i pico de socis.
vol dir que unes 2.000 famílies eren socis consumidores de Coceco. Es van posar en contacte en les cooperatives que estaven en Alzira, en Banyeres, en Càrcer, en Elda, en la Llosa de Ranes, en Montaverner, en Agullent, en Benigani, en Quatretonda, en Moixent, para intentar comprar tots junts. Fueron agotadores, 3 años agotadores. Crec que al principi va ser un rebombori molt gran, no? I que es quedaren, que, bueno, pues es diuen que estos mos maten de fam, que ara no sé qué, ara no sé cuántos. Fíjate cómo reaccionaron. Primero nos negaron el saludo, algunos nos llamaban sinvergüenzas. 5, ya te digo, trabajamos en el Banco Popular Español, una cosa que ha desaparecido, también otra historia. Y ellos hicieron una carta común, firmada por todos. Todas las tiendas de lo que fuera estaban allí, ¿eh? Si no querían que cancelaran todas las cuentas, que nos echaran a los 5 a la calle. Y nada, se portaron bien. Contestaron diciendo que el banco no podía meterse en la actividad de sus empleados una vez que se había acabado la jornada laboral. Les empreses que eren del sector i que eren competència de nosaltres i nosaltres competència d'ells, i aquestes empreses sí que d'alguna forma, és dir, diuen, ojo, a més, nosaltres els havíem agarrat a les persones que ells tenien, els vidriers. Entonces, aquestes empreses sí que ens tenien el punt de mira. De fet, n'hi ha moltes cooperatives que si s'han muntat perquè no hi havia tanta feina i una eixida era muntar la cooperativa i tindre feina, ni més ni menys. El naixement d'Armimbre es va produir perquè n'hi havia 10 treballadors de l'empresa Germans Borràs que es dedicaven a fer cistelleria, van tindre interès en formar una cooperativa. Parlant un poc de tot el procés que estava desenvolupant-se en aquella època, vàrem pensar en la possibilitat de crear una cooperativa. En principi no sabíem de què. Vam agarrar la solució més fàcil. Antonio Vido tenia el taller ahí, estava fet, ja tenies una infraestructura que estava ja funcionant. Son pare també era una persona molt oberta i que es prestava. En el cas d'Armimbre, en 150.000 pessetes constituïrem l'empresa, no? I començàrem l'any 76. Els tres que ja sabíem treballar, diguem, era mon pare, jo i el meu germà. Van entrar escalonadament perquè no hi havia ningú que hagués treballat això. Clar, en principi es tenien que ensenyar també. T'entregaves, i jo parlo per mi personalment, és a dir, per mi no n'hi havia hores, jo anava dissabtes i diumenges també. Començàrem venent a un almacenista d'ací de Vallà i després ja anàrem fent la nostra xarxa de ventes. Ramon ja al començar, al principi, treballant producte, diguem, de batalla, no? Però ell ja anant idea, perquè ell estava en contacte amb representants i ell coneixia els mercats de les tendes especialitzades en producte de valor afegit. I entonces Ramon al començar a portar tota la producció en aquesta línia, no? L'evolució de la cistelleria ja estava en les acaballes i havien de fer un producte un poquet diferent, que tinguera possibilitats d'exportació i des del primer moment es cobrava i es va funcionar molt bé i es guanyaren diners també. Després va vindre lo d'Encanya, allò ja va ser una aposta de més inversió. N'hi havia que tindre-ho molt clar i buscar les fórmules d'ajudes familiars, sobretot. Del que es va portar en un primer moment, que em sembla ser que eren 200.000 pessetes cada un. Vam començar a alquilar locals, com a almacén, com a producció.
Encanya naix el dia 1 de gener del 79, les eleccions municipals van ser el dia 3 d'abril del 79 també. Era un grup de gent que tenia, diguem, una càrrega política més important. En el 77, que encara no estaven ni convocades les eleccions, i s'ajuntem per veure de muntar una candidatura per a l'Ajuntament de l'Olleria. Les eleccions de l'any 79, en una candidatura en la que costava el moviment comunista, 2 persones havíem estat vinculats en el partit, els altres tots eren independents. Gent més o menys significativa dins d'associacions que hi havia al poble ja, o cooperatives que ja funcionaven. De 13 consellers eren 7 de Monato i 6 de l'UCD. Ningú s'esperava el resultat, ni nosaltres mateix. Ni pensar-ho. En un poble com l'Olleria, que guanya el moviment comunista, hòstia, d'on ha naixit això? Doncs de la cooperativa va néixer. En Encanya teníem l'alcalde i 4 consellers. Els meus companys van decidir que les hores que consellers i l'alcalde dedicarem a treballs de l'Ajuntament, les apuntàrem i del conjunt de tots els socis es traurien dels seus jornals els diners per repartir-se entre les hores que havien perdut en el treball de l'Ajuntament. Perquè és que l'Ajuntament no tenia recursos ni pràcticament ni per pagar a la mateixa plantilla que tenia. Perquè és que n'hi havia una solidaritat. Això era, em cau la bava de dir-te això. Perquè estic molt orgullós de la gent que va treballar en companyia meva. Sí que és de veres que de 12 que n'haguérem 5 dins l'Ajuntament, els problemes es traslladaven d'un lloc a l'altre, però com, de quina manera. I nosaltres, les cooperatives que estaven controlades o que tenien un color massa polític, pensaven que no era bo, perquè una cosa era la lluita ciutadana i política, una cosa era la gestió empresarial. L'eclosió de tants projectes cooperatius no es podria explicar sense el suport d'altres experiències i la xarxa de suport col·lectiu que se'n va derivar. Dins del moviment cooperativista del País Valencià destaquen figures com la de Josep Maria Soriano, que, junt amb altres companys, va contribuir a estendre el cooperativisme arreu del país, a partir de l'experiència de la cooperativa de vivendes populars. Tot seguint l'exemple del grup cooperatiu de Mondragón, es va invertir en iniciatives educatives i de formació cooperativista. Es va crear una cooperativa de crèdit i es va apostar per la intercooperació a través de la creació del grup empresarial cooperatiu valencià, format en gran part per empreses ollerianes. Allà on trobàvem que havia gent que volia crear cooperatives, nosaltres ens ficàvem al costat i els ajudàvem. I quan trobàvem alguna cooperativa que funcionava, si veiem que havia un basament ideològic per entendre's, entonces entràvem en contacte. Nosaltres acudíem per l'Olleria inicialment de la mà d'un que estava de vicari i entonces ell ens coneixia d'allò de la HARC i ens va dir que vingueu per ahí i ens presentava gent. Ja s'havia creat alguna situació de crisi i ja se generarà la creació d'alguna cooperativa. La primera que seria la vidriera olleriense. Anàrem allí, coneguérem allò i s'anàvem en compte que allò a la llarga no tenia futur, perquè allí no sabies qui manava, no tenia res que veure en els esquemes racionals de funcionament que aplicaven els de Mondragón. En els inicis, d'alguna manera, estava molt mesclat, és a dir, el president era gerent i el gerent era president i estava mesclat. Jo no sé fer plans de gestió. Si tu no fas un pla de gestió, difícilment el Consell Rector té una funció a fer, perquè si té una funció de seguiment de la cooperativa, què va seguir si no té un pla de gestió en objectius numèrics mensuals, no? Va fer un seguiment. I nosaltres tratarem de fer-los veure que feia falta crear un pla de gestió i perquè tot això nosaltres ja ho havíem anat adeprenent de la gent de Mondragón, no? I a partir d'ahí, per saber com i de quina manera, vam fer un viatge al País Basc per visitar Eroski.
I veig, ostres, és que la gent, a l'associar-se, al posar la seva feina en comú, ha fet empreses ja que en aquell entonces dius, bueno, és que estos van 50 anys davant de nosaltres. Quan arriba a Mondragón m'obrin les portes, però així obertes. Tingueren les portes en tot el tipus de cooperatives obertes per anar a preguntar, a veure, a esquadrinyar i a demanar-los que ens ajudaren, i ho feren. Visité totes les experiències que puc. Visité Polònia, visité l'Alemanya de l'Est, després vaig a Granada, a los Pastoreros, al poble de García Lorca, en una fira que faig a Aràbia Saudita. Me'n vaig a Israel a visitar els quibuts. Vaig acoplant fenòmenos i coses. Se'n vingueren així en altres idees, que dius, no se poden quedar les cooperatives soles i aislades, se tenien que relacionar, se tenien que ajudar. I tot això ens va donar un conèixer aquest món cooperatiu. Una de les coses que ens van impactar i van portar per aquí era la forma d'organització. Hi havia un equip de direcció en el qual feia un pla de gestió, el presentava i en l'assemblea s'aprovava i anava avant, en totes les conseqüències. Però tot detallat, quants diners anem a produir cada mes, quant anem a guanyar, quant anem a pagar, i això es controlava cada mes. Això la gent d'allà ens ho va saber vendre. El tipus de cooperativa, sí, al fi i al cap sempre ha sigut prou diferent al tipus de Mondragón, encara que també en Mondragón tenien la caixa laboral. Així, en certa manera, això va substituir la caixa popular. La caixa popular va empezar a funcionar en setembre del 78. Aquest any ja teníem contacte en Ramon Cerdà i en Encanya. Allí està el grup de Mondragón, totes les cooperatives fan una aportació al grup i les cooperatives que estan perdent diners reben ajuda d'aquest fons. També, si una cooperativa allí va malament, la cooperativa, si se té que tancar, se tanca. Així s'intenta, no se va fer el grup cooperatiu valencià, però el grup al final no anà avant perquè aquesta filosofia que n'hi havia allà, així o no la van saber transmetre o no va quallar. No va quallar perquè jo de la meva cooperativa, que ara estava guanyant diners, i estava guanyant molts diners, com anava a donar un 10, un 15%, posar-lo en dins del grup perquè el grup el gestionara i si n'hi havia una altra cooperativa que anara malament, tirar-li una mà i ajudar-la. Si n'hi havia viabilitat. Si no n'hi havia viabilitat, la cooperativa se tenia que tancar i s'acabar. El grup ho podia ajudar, allí se feien reunions de les diferents àrees de gestió de la cooperativa, se feien reunions on anaven els caps de departament. La Mediterrània aprengué molt, sobretot en tema de recursos humans, els responsables de recursos humans de consum i de caixa popular. I el mateix en temes d'informàtica i en temes de màrqueting i en temes de... El grup en això va alimentar molt la gestió, però el que no podia era fer milagres, és que milagres... Sí va faltar que la gent no se mirara tant el melic, i deixar, dir, jo estic així, estic en este món, si ara tinc que ajudar a esta, cal ajudar-la perquè el dia de demà me pot vindre bé. Això no van saber capaços de transmitir-ho a la gent treballadora, no foren capaços, perquè al final la gent no estava contenta i se va acabar així, perquè primer que si una, després que si l'altra, al final se quedaven 4 i no era viable. Al final de la correguda és que el cooperativisme té que estar ben gestionat. I si no està ben gestionat, la competència capitalista te se menja. Té que haver una gestió i una gestió feta per professionals i que estiguin formats. Anem a agarrar 60 persones que són cooperatius i d'aquestes 60 persones hi ha un que és el que té que portar, la cooperativa. I en aquest poble hi ha taller. Totes les cooperatives no les han portat personal de carrera, les han portat vidriers. No teníem una formació empresarial. Jo mateixa em vaig fer càrrec d'Ermimbre i després d'Encanya. Jo ni era economista ni havia desenvolupat. El que passa és que hi havia cooperatives que estaven molt ben gestionades i els que estaven al front no necessàriament eren universitaris. El que passa és que eren persones que prengueren consciència de que tenia que formar-se. El cas de Lluís Ferri. Lluís Ferri no venia de la universitat, Lluís venia de bufar el vidre. I aquests diners que tiraven a fondos socials es gastaven en formació, però obligar, no és que... Jo vaig fer l'IESI, entonces ja costava 600.000 pessetes,
Sade va fer el director d'exportació. El que passa és que, clar, pels companys vidriers que havien estat bufant 7 o 8 anys antes, Lluís continuava sent un vidrier. Ell l'autoritat la tenia, però el que passa és que era una autoritat que no tots li la reconeixien. En una cooperativa no n'hi ha 100 gerents, ni en una democràcia n'hi ha 100 presidents. En l'empresa privada, el 51% del capital mana. És a dir, que un empresari decideix i s'acabó. En la cooperativa decideixen tots i temes que són de màxima importància es decideixen en l'Assemblea General. Les persones que es va costar molt de crear i molt de fer, i va haver esforç, aquestes persones tenien un nivell de participació i d'implicació molt alt. De vegades era per aconseguir un acord en una cosa. Si n'hi ha 200 que han d'això, doncs has de dedicar molt de temps a convèncer a la gent, si vols fer-ho bé. Ara, n'hi ha qui això considera que no és convèncer, sinó que és pressionar. Se li lliga una junta i va fer reunions i dice, sempre, més o menys, el que ha eixit per portar això és més populista que n'hi ha. El que s'ha convèncer, si anem a fer això... Val més per tot. I en el vidre, això de les cooperatives encara és més pitjor que en cada puesto, perquè com allò va per places i n'hi ha tantes, ixes que no estan molt d'acord se'n van a aquella plaça, que no es guanya un gallet, perquè nosaltres estem acostumats a Xina del vidre. Ixos que estan convençuts en això que ha eixit, ja veuen aquell de reull d'una altra manera, i tots són d'odi, instrucció d'odi, tot. Això ho he vingut jo, ell també. Pues cada persona és un vot, i el poder de convicció, de vegades, xoca en les aspiracions de les persones i tal. És una cosa que a mi personalment als 35 anys em va cansar. Quan estàs en una cooperativa i estàs en un col·lectiu de persones, n'hi ha molts temes personals que t'has que deixar a part. Tens que tu defendre les idees, però una vegada la decisió presa i que pren el col·lectiu, dius, bueno, no he guanyat la meua, el que jo creuia, jo ho he de fer, però la decisió presa és esta i no és la meua, a portar-la endavant. Perquè si no s'estem remant, uns pac amunt, altres pac avall, altres pac a la dreta i altres pac a l'esquerra. Dius, doncs vale, jo tinc que deixar la meua, el meu orgull, el meu això, tinc que tirar un passet enrere i dos en avant, per anar i tirar tots cara avant. Una assemblea i el desenvolupament d'una empresa, perquè té que viure en un sistema capitalista, s'ha de pastar molt la pasta, saps, perquè es faci bona. I això, de vegades, no n'hi ha la capacitat d'amassar-la bé. Això és una altra. Allí costava molt que acceptaren que l'assemblea, els vots eren bàsicament per aprovar el pla de gestió. Els plantejaments mondragonians és que l'assemblea és, bàsicament, per a dir, primera, la gestió de l'any anterior. Voleu fer preguntes? Vos ha fet una exposició de com ha anat l'any, no? Voleu fer preguntes? Vale. Aproveu la gestió de l'any anterior, ara anem a parlar del pla de gestió de l'any que ve. I les previsions i els compromisos per l'any que ve són d'aquest tipus. Les ventes, els gastos, la remuneració del personal serà aixina, serà aixana, anem a introduir aquests canvis. En aquella assemblea, què més tenies que aprovar? Tantes hores junts, sempre n'hi ha algun tira de fluixa i algun rosse i de més. I no n'hi ha més, és que home, que vas tindre enfrontaments i coses i tal, però qui no n'ha tingut, tu fica't a treballar on vulguis i veuràs com entès de l'alçada d'un campanar, no? Que hicimos cosas mal, al principio muchas,
calculando, por ejemplo, los precios. Aquello no podía tener ganancias, pero alguna vez creo que nos equivocamos poniendo demasiado poco. Decíamos que nos vamos a quedar cortos. Yo creo que esas cosas son las que al principio hicimos mal. Y teníamos un susto tremendo de pensar, ¿y ahora cómo nos financiamos? L'any 78-79 és quan van començar ja, per mig del grup COP, a intentar que hi haguera una fusió, que en vez de ser tantes cooperativetes per ací per allà, el que volien era que es férem tots socios de la mateixa. I van començar les conversacions que van durar un any i pico. Nosotros éramos una cooperativa local. ¿Cómo íbamos a competir contra esas cadenas? ¿Cómo? Pues había que hacer eso. Nosaltres ficàvem a consum, en aquells moments, en molts poblets i en moltes barriades de València, la gent de les associacions de veïns volien crear, nosaltres se dedicàrem a predicar, i ja escolteu, que se cansareu, que se cansareu. Tu ja coneixes la història de Coceco. Al cap d'uns anys se cansaren de gestionar-ho i tocaren a la porta de Consum perquè Consum ho gestionara. Es va fer una assemblea també molt gran, el cine estava a rebentar, n'hi va gent parar i tot, i per majoria es va decidir que es fusionàvem. N'hi havia molts avantatges, clar, però es perdia molta autonomia. Ahí ja era la Junta General de València, on anava un representant de cada cooperativa de les que s'havien fusionat. I ja les coses ja es plantegen més que com una cooperativa normal, com a una empresa gran. I jo la veritat és que ahir ja no m'ho vaig passar igual de bé. Jo quan anava a Picassent, a la central, que anàvem molt sovint, les reunions ja eren una altra cosa. En el 82 guanyem 100 milions de pessetes. Tots els beneficis eren per capitalitzar-ho. Cada un en la part que havia treballat i havia tingut. Va aplicar un momentet en què així en el poble n'hi havia 3 cooperatives. La Mediterrània, després estava la Codiva i estava l'Olleria. Eren vidriers i tenien capacitat per estar tant en el servici de taula, en goig, i copes, i porrons i demés, i també en la d'il·luminació. El fet de ser 3 cooperatives i poder-se agrupar podia crear sinèrcies, podia crear economies d'escala, i finalment vam agarrar i vam fer unes assemblees, vam parlar amb la gent i vam acordar agrupar-se. I aquest procés sí que va ser un procés complejo també perquè es creen egos, n'hi ha posicions, és dir, de persones en una cooperativa i després quan s'uneix i aquestes posicions canvien, i aquests egos i aquests sentiments de les persones també n'hi ha que gestionar-los. I entonces donem un colp molt important, que és muntar un forn de tecnologia inglesa que abaratàvem el 80% de l'energia, quan ja l'energia estava ja pujant. També munté un departament en Mediterrània, que era el departament de disseny, que treballaven en ella, en aquest departament, 4 persones. Totes les empreses pràcticament tenien el mateix tipus de decoració, i entonces l'estratègia un poc que tenia el gerent de la Mediterrània és muntar-ho dins per a tindre un producte més diferenciat i en un caràcter més personal. Vam començar a buscar persones qualificades de l'entorn de l'olleria que saberen decorar, saberen pintar a mà. El següent pas va ser buscar la tecnologia adequada, els forns que ens feien falta. Vam anar a l'entorn de Manises, que estava molt especialitzat en mufles per a decorar ceràmica, i equipant a la Mediterrània d'aquesta infraestructura que ens va permetre treure unes primeres col·leccions. Van anar evolucionant, adquirint en el seu catàleg productes més per a la llar, i sobretot es van nutrir molt d'aquesta tipologia de productes al fusionar-se en altres 2 cooperatives que havien començat abans en aquesta àrea productiva. I a partir d'ahir van començar a treure productes en colors, en decoracions. Mediterrània té un nom
Avui encara sona el disseny que tenia. Des dels inicis ha hagut una consciència estratègica de que el valor estètic és un valor a tindre en compte. Els productes de la Mediterrània han sigut sempre 100% reciclat i considerar que la part estètica i la part ètica d'alguna manera van unides. Els estants de les fires, el cuidau que li suposava, la inversió que es feia, les instal·lacions de la fàbrica, l'edifici que es va construir per a oficines ja en els anys 90 i que continua sent un edifici emblemàtic. La cooperativa també va estar molt per la col·laboració en altres empreses de disseny, com per exemple el grup Benetton, per al que van fer productes, Adolfo Domínguez. Clar, el vidre de ser de l'olleria anava a tot el món. I no en feien prou. Quan jo vaig entrar en Levante, per Alemanya no en feien prou. La Mediterrània té una llarga tradició exportadora, des de mitjà dels 80, que van començar a anar a la Fira de Frankfurt, a la Fira de París, i se van començar a fer les primeres exportacions a cadenes com Habitat. Nosaltres vam arribar a exportar a 120 països diferents, però sobretot el gros de la nostra facturació estava en els països d'un poder d'adquisició mitjà alta. Va tindre una proporció d'un 80% de la seva producció dedicada a l'exportació, principalment el mercat europeu, perquè França en primer lloc, Itàlia, Alemanya, Inglaterra, països escandinavos, també a Japó, Estats Units, Austràlia, vull dir, en tot el món, pràcticament. En el poble podrien haver 1.000 i pico persones fent vidre, en una forma de fer-lo. Què va passar? Que aquests productes mecanitzats es feien. Que després anaves al mercat i no se pagava. Tu tenies un porro fet a màquina que valia 4 pessetes a un porro artesà o una vinagera que valia 4 o 5 o 6 vegades més. On anaves? I Mediterrània tenia que donar un altre vot molt important, reconvertir l'empresa. Nosaltres teníem ja en l'any 90 70% de vidre manual industrialitzat i el 30% d'alta tecnologia. I entonces havia que passar tot el contrari. El 30% manual en un disseny molt espectacular i que atraguera i el resto havia de ser alta tecnologia. Teníem en diners cantando y sonando 1.200 milions de pessetes. D'excés de tesoreria, i la inversió eren 2.800 milions de pessetes. Tot el món me diu que sí, i ja posem temps i moviments a donar. Jo ja me dono compte que els moviments no se donaven. Però no perquè el gerent no volguera, no el deixaren. A Lluís Ferri no el deixaren. Uns per por, altres per dir, mira, jo estic bé i qui me substituirà? I qui... Jo no sé d'informàtica i si ara ve una màquina, ve totes aquestes coses que la gent... No és fàcil, no pots agarrar a unes persones que estan tota la vida i tenen un ofici i dius, ara oblida d'aquest ofici, ara fes això, que això és nou, que tu això no saps fer-ho, però tens que fer-ho. I aquest senyor té que ensenyar d'això i diu, escolta, tinc que ensenyar-me d'això. Tu, que eres el gerent, ven, i els comercials que venguen el que jo sé fer. El soplador de vidre, a lo millor tenia que anar a granar. Com tenia que anar a granar? Sense tocar el jornal, sense fer-li res de mal, però hi havia que reconvertir l'empresa o morir. No se va saber convèncer a la gent que si això no se feia s'acabaria on se va acabar, lamentablement. Les cooperatives, dius, una de les coses bones que tenen és que un home un bot, palo bo i palo roïn. Si quan ve el canvi decideixes no fer canvi, doncs... Però si s'acaba imposant la burrera, què li anem a fer? Ara, no tota la gent havia passat per lo que havien passat aquests 27 que jo el dia tu. La gent estava encantada de la vida. La gent tenia un bon jornal, tenia llibres pagats, jo que havia entrar al nivell de cotxes i
però tot això s'acabava. Quan van començar a posar robots d'aixòs fires i tot això, centrífugues d'aixes que tot eren males i en feien 20 i 30.000 botelletes al dia, i venia a volta que es costava més de fer que el preu que ho venien. Jo crec que això també fa molt de mal. Jo crec que si s'haguera seguir fent com tot el que n'hi ha ahir en el museu, bufat, llamat, tot això, jo crec que avui encara podria haver vidre, crec. Però en una bona gestió. Perquè ho han cremat també les màquines eixes també han fet molt de mal. Tot el que tu vulguis. Però encara n'hi queden avui fàbriques de vidre, i no molt lluny, que també n'hi ha una que és cooperativa, en Ayalo, que continua fent vidre. Ara, tot mecanitzat. I què està venent? Més de lo que s'estava venent abans així. Ara en Europa pràcticament ja no n'hi ha ningú que treballi, és dir, conforme es treballava així en olleria. Queda algo en Turquia, Xina també està fent algo, a lo millor a Xina més o menys manual. El vímet, la canya i fins i tot el vidre no deixaven de ser uns productes molt manuals, però això estava manat a desaparèixer. Tu pots conservar una activitat d'aquest tipus especialitzant-te molt en una cosa, però en una dimensió que no acaba de ser per a desenvolupar una empresa, una fàbrica. I a partir dels anys 90 es va, encarir molt el material perquè en Indonèsia i tots els països estos d'on ve pràcticament tot el material també es van plantejar, en lloc de vendre material, vendre el gènere ja elaborat. A nosaltres ens va passar un cas, se'n vam anar a Xina, i allí anem a intentar veure coses que poguérem comprar per poder-les aconseguir incorporar al catàleg de nosaltres. Veig allí les fàbriques de Xina, la roba penjar allí, que els xinos es passen 6 mesos allí en la fàbrica sense anar a casa treballant i conforme les condicions. Jo dic, mare meua, com tinguem que competir nosaltres en això? Em toca la presidenta de la cooperativa i em diu, els vidriers han deixat les canyes, han deixat de treballar, la valoració no havia eixit bé. És a dir, jo estic veient com treballa aquella gent, en quines condicions, i veig així com es treballa i dic, mare meua, com arreglem això? El que ens costava, la matèria prima que compràvem, en aquests diners podíem comprar la peça feta. Al 94 per ahir ja pràcticament era impossible treballar això. Una per al material, una altra perquè les importacions era el que reinava. Els mateixos empresaris d'ací són els que importaven d'allí. Les empreses cooperatives van anar apagant-se com una llumeta perquè no n'hi havia ni mentalitat de cooperativa ni mentalitat de futur i van anar autodevorant-se fins que ja no va haver més i va tancar. No n'hi havia l'agilitat per a agarrar i emprendre de nova tecnologia per fer avançar i entonces poder subsistir. És a dir, que si n'hi ha un patrimoni i una liquiditat, pues sí que pots anar a parar-hi, però clar, si ja n'hi ha dificultats, pues afegir-ne més pues, també és, jo què sé, és agravar més la situació. Entonces, en aquesta assemblea, la gent més major va dir posar, no, a replegar. I ahir es va plantejar el tema de desfer l'empresa. La majoria es van jubilar perquè eren tota gent molt major, sobretot els d'Arjung, i els d'Encanya van crear una altra empresa que se'n van anar a Montaverner i es van dedicar a importar. L'únic que ha seguit en el tema és Espormin,
Però Espormin és perquè té fàbrica allí. I fàbrica que, si no recordo mal, em van dir en una ocasió que en treballava més de 3.000. Imagina tu. Si el producte a fabricar haguera sigut un producte tecnològic, com eren la major part de les empreses del País Basc, del grup Mondragón, avui continuaríem tenint cooperatives perquè són productes totalment vigents. La tria del producte tenia ja congènita la seva desaparició. L'artesania passa això, el mateix en el vidre. El vidre què ha passat? Quantes empreses de vidre queden? Jo, a lo primer, he treballat bé a gust i de categoria, però ha anat tot malvant-se i ha anat tot fent-se malament. Com ho han fet avorrit. Va anar malvant-se la cosa i treballàvem bé i produïem. El final de les cooperatives, la gent que veia que el projecte no anava, que cada any que passava la cooperativa anava pitjor, va haver gent que se'n va anar, normal. En una empresa que tinga 250-300 treballadors i que té que anar en energia, en gas, en llum i tot, i no et pot parar en les 24 hores del dia ni en els 365 dies de l'any. Quan tingues dos males gestions ja s'ha acabat. És que s'ha acabat. Els últims anys va ser un desastre, però un desastre en pèrdues, produint i almacenant. Jo recordo els últims anys, no sé si n'hi van a plegar a haver 4 o 5 milions d'euros de gènere en alguna de les cooperatives. Entrar en una pendent que cada any pèrdues, se minxaren tot el capital social que tenien acumulat. Nosaltres, en el grup empresarial, els diners que tenien ficats en aquest fondo, al cap, un any o dos antes d'acabar-se, ja se l'havien consumit. Se'l tornaren, clar, perquè tenien que tapar forats. A més, des de l'última hora, tu has estat en la Mediterrània i jo agarro el meu dia moltes voltes, la llibreta tinc no sé quants milions i no puc pagar el piso. I era tota una foto que diuen que algun dia seria teu, però després no segur res perquè això ho van agarrar tots els bancs. Ha funcionat així. I Levante va passar igual. Igual. Levante va passar igual, no ha hagut mai ningú benefici pels treballadors, ningú. N'hi havia gent que en aquells entonces pessetes crec que eren, però tenia diversos milions de pessetes, I dius, i de la nit al matí això se n'ha anat. No, de la nit al matí no se'n va anar. Va ser en el transcurs de diversos anys. El que passa que plegat el moment, les llibretes, el compte de cada un, no s'actualitzava. I com no s'actualitzava, ahir la gent es pensava que tenia 6 o 7 o 8 milions de pessetes i no li quedava res. O tenia 3 i no res. I a l'hora que ja acabant-se la gent va començar a anar-se'n, uns encara pogueren arreplegar, es pagaren el capital, altres ho endugueren en gènere i se'l van defendre per ahir conforme pogueren i a la resta, res. Jo crec que les dues empreses que més fortes, Levant i la Mediterrània, que van quedar a l'última hora, les dues han tancat per males gestions. Mala gestió, no voler-les vindre o el que siga, perquè al final n'hi havia les cooperatives, el capital social que tenien els socis era important, però també el capital que tenia la cooperativa. I al final s'acabà tot un desastre. Acabarem presentant malvenguent, fent un concurs i desapareguent la cooperativa. La gent que estava en les cooperatives i al final es va quebrar i no tinguera ni un duro, se quedava molt amargat, molt despagat. Aquesta gent jo entenc que acabarà el tema del món cooperatiu estigmatitzant-lo, odiant-lo, no volent-lo, però en fi, altres cooperatives n'hi ha que continuen funcionant bé, continuen anant bé i la prova ahí està. Aquelles cooperatives que hem sigut capaços de seguir plantejaments mondragonians, hem sobreviscut i estem funcionant i estem creant llocs de treball. Per què les altres no? Bueno, per les causes que hem estat analitzant. Al final, l'ambició de les persones que ens porta a crear una empresa, això de vegades és només un instint de supervivència i de guanyar-te la vida un poquet millor, no? Després venen les contradiccions de que en la vida diària les empreses sempre no guanyen diners o sempre no guanyen els que uno voldria, no? I això va portar moltes tibantors, sobretot estic referint-me a l'època última del tema del vidre, no? I clar,
Això feia falta una càrrega ideològica que segurament no s'havia treballat prou per a que la gent tinguera més apego a aquestes idees. Ho penso moltíssimes voltes. Dic, és que jo em penso que ahir ha faltat pedagogia, ha faltat saber-se posar en el lloc de l'altre i, sobretot, per part de la gent que no vea l'invertir més per poder tirar avant, pues, també intentar-ho. Intentar comprendre també y manifestar las cosas. Yo siempre he pensado que el cooperativismo es una cosa muy importante. La gente, si fuera como debiera de ser, sería cooperativista, porque trabajas para ti, no trabajas para ningún amo, no trabajas para nadie. Pero para que las cooperativas funcionen, siempre he pensado que se necesitan dos cosas, confianza y honradez. La confianza es primordial, pero la honradez es más. Las personas, en cuanto nos dan un poco de poder, nos disparamos. Y una cooperativa hay que comprender que todos son iguales, todos son cooperativistas, todos son compañeros. El que trabaja en el hierro como el que trabaja en el vidrio, como el que está en la oficina, como el que barre el suelo. Todos son iguales, pero esa no es la mentalidad. Per al poble va significar una experiència i un vot cultural molt important, molt. En una de les reunions, un personatge que no vaig a dir el nom, molt graciós, va dir: és que, xiquets, els comunistes a tots els pobles es dediquen a fer sindicats, manifestacions, a queixar-se, però els comunistes que ens han tocat a nosaltres els ha pegat per fer empreses, i hasta un banc. Jo ho va ficar ella a modo de... Em vaig riure molt de l'època ixa, però és que era de veres. Bueno, al principi va ser un boom, fet per les cooperatives que estaven en el ram del mimbre, vale, i les del vidre. Recordo que en l'època la xifra que barallàvem era que n'hi havia un 30% dels llocs de treball a l'olleria eren cooperatives. Si no han tingut tota la vida. I no, entrava un xiquet i en seguidet al poc de temps ja l'apuntàvem fijo. A 14 anys. Avui posen fijos algú. A 14 anys apuntaven a la fàbrica fijo. Canvian moltes cosas. Es que ten en cuenta que esto era un pueblo que tenía mucha industria. Aquí se trabajaba mucho y se ganaba dinero. Que l'olleria, l'oportunitat que ha hagut per a la gent per a treballar en empreses, en cooperatives, ha sigut bona, no? I de fet ahí està, diuen que sí serà un dels pobles que més piscines i xalets n'hi ha, vale? Dius, bueno, i això d'on ha eixit? Pues de tot el conglomerat empresarial que ha hagut. La Mediterrània va ser una empresa emblemàtica, tant per el seu volum d'exportació, per els premis de disseny que va lograr, com per el seu caràcter cooperatiu. Després de la Mediterrània van arribar a vendre's en tendes com les del MoMA de Nova York, o en tendes molt emblemàtiques a nivell del món del disseny. Els polítics de l'època no hi havia eleccions que per allí no passara tot el món, vull dir, tot el món de totes les tendències polítiques. Passaven tots els responsables de la Generalitat per allí. Això vol dir la importància que tenia aquesta empresa en aquell moment. O sigui, és que jo recordo que en l'any 2006, quan jo vaig eixir, n'hi havia 430 treballadors, dels quals el 80% eren cooperativistes o més. Entonces això era una empresa a l'època. I bueno, Mediterrània té uns èxits econòmics i socials, sobretot socials, perquè la cooperativa tenia un 10% que tenia que anar a obres socials i entonces d'ahir pagàvem els llibres de tots els xiquets dels fills de socios. El que s'invertia en la formació interna dels propis treballadors, n'hi ha gent que s'ha tret la carrera subvencionada per l'empresa, estan treballant en la Mediterrània. A nivell directiu s'ha invertit molt en cursos, en les millors entitats de formació
per estar cada volta més professionalitzat. Són qüestions que jo crec que ha liderat molt el sistema cooperatiu, que ara pareixen com molt òbvies, però que en aquella època no ho eren. Jo dic xapó per l'esquema cooperatiu, independentment de que és més complex. Tens que tindre en compte que no tens que gestionar sols productes i economia, sinó que tens que gestionar persones i que lo important és també la relació de les persones. La cooperativa, la seva filosofia, la seva essència és comunitària, comuna. Gent que pensava com tu, gent que lluitava per el mateix que tu, que s'esforçava, que s'implicava, que volia tirar endavant. Per això, per mi va ser això, el cooperativisme. També estava dotat d'un component romàntic, d'autogestionar-se, de formar-se, d'il·lusionar-se per un projecte comú. I allò jo crec que va suposar com una bocanada d'aire fresc. Jo crec que va portar també a veure altres formes d'empreses, de treballar i de fer. Al final, així, tenies una participació en una empresa, però una participació en la que d'alguna forma el que tenies era un jornal i un ofici. No mos han sentit mai amos, jo per lo menos no. N'hi ha que sí que s'han sentit amos, no és que s'han sentit, és que han segut. Podria ser, per mi, que al ser cooperativa i creuies que era algo teu, que te veus més obligat a tirar del carro com aquell que diu, però no era així. Sempre n'hi havia que s'aprofitaven més d'això i no segur per beneficiar els que han treballat de veres dins. Hem quedat, jo crec que ha treballat igual o més que quan estàvem en els amos. Vaig lluitar molts anys i molt, i em vaig cansar un poquetet de la falta de consciència, de la falta de professionalitat, de la falta de ganes d'esforçar-se i fins inclús la falta d'honradesa. En les cooperatives també n'hi ha corrupció, n'hi ha amiguisme, t'havia fet una retàfila, sí. Prevaricació, enveges, amiguisme, corrupció, però corrupció. Jo em vaig cansar, no podia, jo sol, és com el que em va passar en l'Ajuntament. A última hora, els 4 anys ja ni es vaig acabar, faltava un mes d'això i dic, aneu-se'n a tocar-se el nas, no torni a xafar a l'Ajuntament. Jo en l'Ajuntament va arribar un moment que jo a fer, i aquí tens darrere, si no tens a ningú, eres tu el que estàs dins del carro a soletes. Doncs en la cooperativa 3/4 de lo mateix. I entonces el canses de ser el bendito, el sacrificat, el que anava uno el diumenge a fer-se una cosa per ell, per a casa, i el veia tu allí cremant-te els garrots per fer els perxeros i perquè la gent tinguera feina, i per això ell deia, seràs burro, ignorant, tu així treballant i els altres rascant-se la panxa. Un cooperativisme de veres, jo crec que en la vida es podrà, perquè quan estan uns portant una cooperativa, cada un ja fa, si mana algo ja fa el que li dona la gana, i entonces això és molt mal de controlar, y ya es lo mateix que si fuera un amo. Mira, mi padre me decía una frase: tú si quieres conocer a una persona de verdad, dale un gorro, una gorra de plato, de esas que tienen visera, que él se vea debajo de la gorra y tenga mando, entonces conocerás a esa persona. Si muchos se ven ahí arriba y consideran que son los dueños, el que se ve abajo ya no puede continuar eso así, la cooperativa. Yo creo que el deterioro del cooperativismo es ese, no és otro. La gent del poble no vol saber res de cooperativisme. No, les experiències... Res, les experiències han sigut superfatals. No, aquí sí que he tingut bones experiències, que li ha anat molt bé a treballar poc, a guanyar molts bons jornals, i ha fet un patrimoni que els treballadors no ho han pogut fer. Jo suposo que per moltes persones un desencís, perquè clar, el tancament de les empreses no porta mai bones coses, però la prova la tens ahir, la Caixa Popular, jo m'atreviria a dir que és el banc que més depòsits de tota l'Olleria. Si el que ha quedat és això, benvingut siga. Crec que pese als inconvenients que tots els sistemes organitzatius a nivell empresarial té,
té uns valors que continua pensant que estan vigents i que són perfectament vàlids, que n'hi ha que reestudiar, que actualitzar, depenent de la situació actual, i que n'hi ha que corregir errors, no sols els de la Mediterrània, sinó els del sistema en si, però que pense que continua sent un esquema vàlid perquè la gent s'organitzi i que prenga iniciatives. Jo, si tornara a néixer, obriria la porta del cooperativisme altra volta i em posaria dins. Per a mi va ser una escola de vida. Van ser anys bonics, el que vaig treballar a gust i el que hi ha. Tornaries a fer el mateix? Doncs possiblement que sí. Una altra cosa és que ho vagis passat ja, ho vagis passar malament i ho tornes a fer. Ho faria diferent. Tindria que veure qui, perquè els cooperatives no és un soles, són molts. Si són molts, tens que saber a qui tries i a qui no tries i a qui com. Perquè l'experiència m'ha dit que tots no són iguals. Tornar-ho a fer igual no, ja t'ho dic. Ara, sabent tots els problemes que es van generar, intentaria evitar-los, i jo sí, jo crec en el cooperativisme, per supost. Jo crec en la solidaritat entre les persones. Per mi és molt important fer les coses que beneficien a la majoria. I al vaig dir que vaig tindre que fer cooperativisme perquè no n'hi ha altre. Jo no tornaria a ser. Jo millor he treballat en el tio Sancho. Tu en el tio Sancho i no era cooperativa. Jo més a gust he treballat en Vidrios de Levante i ja era cooperativa. I és on més a gust, més condicions, i per mi la millor fàbrica de l'olleria ha sigut sempre Vidrios de Levante. I he treballat molt en Cafè Briló, ja ho reconec. Però tampoc ha estat una tan mala experiència. No. També hem peleat i hem passat la vida peleant i lluitant, doncs tampoc passa res, no? Per a mi ha sigut la meva vida. Porto treballant en el món cooperatiu 45 anys. Entrar en Coceco per mi va ser un encert i una sort. Per mi va ser una experiència molt enriquidora. He passat quasi 25 anys de la meva vida dedicant-li a la Mediterrània i penso que ha sigut una experiència que m'ha marcat molt a nivell professional i a nivell personal. I continuo estant enamorada de la filosofia i dels valors que representa i de lo que suposa. Perquè la meva experiència ha sigut dura, no sé el que faria, però un fill meu no, Jo seguís pensant encara el mateix, però el món de capitals, el món del poder, el món de l'avarícia, això està en el ser humà, això no canvia. En las circunstancias aquellas siempre, hoy ya no, hoy ya me he hecho viejo, tengo muchos años y es otra manera de vivir. Pero entonces sí, siempre volvería a hacerlo. Bueno, el que heu de fer és enxufar un cresolet d'això i vindrem així algun dia a fer alguna copa o a fer alguna cosa. Això és el que hem de fer. Es la fuerza de les coses,
veritat, reviscola l'esperança,